Hola, què tal i benvinguts a l'Entre 3. Avui ens acompanya Marià Galí, president d'Aigües de Terrassa, la Mina, i també de la Cambra de Comerç. Amb ell parlarem d'aquestes dues institucions, així com del reconeixement com a terrassenc de l'any que va rebre a finals del 2013. Així doncs... Comencem l'Entre 3. Comencem. Doncs ara sí, comencem l'Entre 3 i ho fem com sempre. Saludem primer el nostre convidat, senyor Marià Galí. Bona tarda, gràcies per ser aquí. Bona tarda, moltes gràcies. El primer que fem sempre en els nostres convidats és demanar-los que ens escollin un color per ambientar aquestes boles que ens acompanyen. Aquí veiem un blau, no sabem si té alguna relació amb l'aigua o és perquè és el seu color preferit. És el color preferit, té relació amb l'aigua, que normalment se la simbolitza amb aquest color blau, a vegades amb verd, però normalment amb blau. Però és un color que sempre m'ha agradat, que sempre ha sigut una mica el que normalment doncs, he triat, inclús per vestir, avui no. Avui vaig més, tots podem més verds i marrons, però normalment ha sigut així. També el seu club és la Gara, em sembla, oi? Jo sóc de la Gara perquè no em puc partir per tres. Clar. Ni el meu fill que juga a hockey a la Gara no el puc partir per tres. Jo, de fet, intento col·laborar de la millor manera possible amb tots els clubs de hockey de la ciutat. Molt bé. Havent escollit aquest blau que ens ambienta d'aigua aquest plató, també li demanem que ens porti un objecte que li signifiqui alguna cosa personal. Ens n'ha portat dos. Veiem aquí, parlàvem d'estic, veiem un estic i veiem un disco. Comenti'ns una mica per què ens ha dut aquestes dues coses. Bé, he portat dues coses més de caire personal. Hauria pogut portar alguna cosa més de caire professional, però m'ha semblat que estava bé també, que la meva dimensió personal també és una mica a conèixer. I en aquest cas he portat un disc del Miles Davis, simbolitza la meva afició al jazz, la meva vinculació al Club de Jazz Terrassa, la transcendència del jazz ha tingut a Terrassa com a ciutat des del punt de vista cultural, tota la feina que ha fet el Club de Jazz de Terrassa per promocionar el jazz a la nostra ciutat i a la vegada per promocionar també la ciutat de Terrassa, més enllà de la pròpia dimensió urbana de la mateixa. Miles Davis, a més, és un músic especialment preferit per mi, que vaig tenir l'oportunitat d'escoltar-lo en diverses ocasions. Recordo especialment la del Festival de Sant Sebastià de fa bastants anys, on ens va sorprendre, diguem, amb un format molt més modern, ja de transició de lo que era el jazz tradicional, en el sentit ampli de la paraula, a un jazz ja molt més modern, molt més vinculat amb les corrents modernes musicals, rock, pop, etc. De fet, amb els Davis, entre les altres coses que deia i que a mi a la seva biografia diu, és que ell ha deixat com a legat musical moltes coses, però un dels músics que més li han impressionat i que d'alguna forma se'l sent com a hereu seu és en Jimi Hendrix, tota una figura del rock, en aquest cas. Justament, ara l'estem escoltant, eh? Exacte, i també veiem aquest mini-estic. Sí, un estic miniatura que simbolitza també la meva afició al hockey, tot i que no vaig ser mai cap bon jugador, però sí que sempre m'ha agradat, sempre l'he intentat seguir, i ara especialment que tinc un fill, doncs, fa molts anys que s'hi està dedicant, més o menys bé, diguem, i que simbolitza també una mica la tradició terrassenca esportiva, no? I a la qual doncs, també m'hi sento vinculat i intento col·laborar tot el que puc, tal com deia abans. Doncs amb hoquei i jazz, dos símbols clars de la ciutat i també amb aquesta aigua que ens ambientia. Ens ambienta. Comencem quan vulguis, Mariona. Comencem amb el reconeixement que se li va atorgar el passat 1 de desembre del 2013, l'any que han deixat enrere, terrassenc de l'any, juntament també amb altres tres persones il·lustres de la ciutat. Com va rebre aquest reconeixement o què ha significat? Bé, primerament una sorpresa absoluta, agradable per descomptat, molt sentida, perquè bé, jo si he treballat per alguna cosa en aquesta vida és pels interessos de la ciutat de Terrassa, a través de dues entitats o dues institucions de caràcter privat però semipúblic, podríem dir, com són la Mina i la Cambra de Comerç, o viceversa, que en aquests últims anys. Però per altra banda també molt sentit en l'aspecte de que jo no comptava cap de manera amb aquest reconeixement, és evident, va ser una sorpresa, tal com deia, total i absoluta, i d'altres coses, perquè bé, el meu pare ja el tenia, aquest reconeixement, sí. I el meu germà, el Marc, també el tenia, per motius diferents. En el cas del Marc, amb el meu pare, podia per motius una mica més semblants als meus. Per tant, jo deia, bueno, el cupo familiar ja està cobert.
És quan va venir la Junta del Social a casa meva, el president del Social i el secretari del jurat, etc., de comentar-me, clar, vaig dir, no sé, quan van trucar a la porta, dic, no sé què fan aquests aquí. Volen tornar a invitar a fer de rei, tal com dèiem abans de començar l'entrevista. I a més, doncs va sorprendre molt. Aleshores et posen aquell dia, estàs en un núvol. Clar. Estàs ple de joia, ple de satisfacció, i que et facin una glosa pública, doncs, probablement no merescuda del tot, o segurament hi ha moltes altres persones que se la mereixen, inclús molt més que jo, per descomptat, doncs vulguis que no, doncs això et fa sentir feliç. Mm-hmm. Molt bé. Aprofitem per felicitar-lo també per aquest reconeixement. Més merescut, encara que ell digui que no massa, però creiem que més que merescut. Entrem, si li sembla, ja a parlar una mica del seu perfil professional. Parlem després de la cambra, comencem parlant de la mina. Vostè hi va entrar, segons tenim constància, l'any 77, amb 27 anys, en una empresa, la mina, molt vinculada a la seva família. Com recorda aquella entrada, aquells primers dies, i quina tasca hi tenia? Bé, jo, de fet, a la mina hi anava des de que era molt petitet, ja acompanyant, diria, el meu avi, si no recordo malament, i després el meu pare. Evidentment no hi anava a treballar. Sí que, ja quan em vaig anar a fer una mica més grandet, va començar a créixer una miqueta la barba. De vegades el meu pare m'agafava de l'orella i em deia, escolta, en lloc d'estar barrejant per aquí a casa, vine a donar-nos un cop de mà, de forma totalment, diguem, amateur, podríem dir, però vull dir que ja havia estat en contacte amb el que era la feina, si més no l'administrativa, que era el que normalment em dedicava quan el meu pare això em tibava una mica de l'orella. Aleshores, l'any 77 sí que entro ja formalment, després d'això d'enfocar la meva vida amb diverses alternatives. Finalment, doncs, aposto, diguem, per col·laborar amb el meu pare, que em demanava, doncs, que fes aquest pas, col·laborar amb el meu pare en la direcció de la mina, perquè la nostra vinculació familiar de mina, doncs, venia de feia molts anys. El meu avi, tal com deia, ja hi era, ja va ser gerent. El meu besavi ja va ser administrador durant un període de temps. El meu pare va ser des de gerent fins a conseller delegat i president, amb el pas del temps. I jo, doncs, d'alguna manera vaig agafar aquest testimoni. Primers temps, doncs, d'acabar d'interioritzar el poc o molt que jo ja coneixia de la mina, veure-ho molt més en directe, i vaig començar a cuidar temes més d'organització interna, de potenciar determinats aspectes de l'organització, d'informatitzar l'empresa, de procurar millores, diguem, d'eficiència, de productivitat, etc., sense deixar aspectes financers i aspectes relacionats amb el moviment pròpiament econòmic de l'empresa. I 8 anys després d'entrar, vostè passa a ser el director general de l'empresa. Sí. L'any 2000, amb la mort del seu pare, passa a ocupar també la presidència, i ara aquest estiu, el juliol, vostè deixa la direcció general, potser dedicada més del dia a dia de la gestió empresarial, per donar pas a noves generacions i gent més, potser més jove, amb més idees, no? Com ha viscut durant... Són 37 anys els que han passat. Com ha viscut durant tot aquest temps la demanda d'aigua, el consum d'aigua? Com ha evolucionat en aquests anys? Bé, evidentment que ha evolucionat molt. Ha evolucionat molt, primerament, perquè la ciutat de Terrassa ha evolucionat moltíssim, ha tingut un creixement demogràfic, urbanístic, etc., espectacular. També hi ha hagut una transformació molt important del seu teixit industrial. L'any 72-73, el 75% de l'aigua que subministrava anava a la indústria. Avui dia no arriba ni al 10%. Això, evidentment, doncs, ha suposat un canvi substancial en el format de la gestió de l'aigua a nivell domiciliari, però també perquè s'han incorporat moltes noves tecnologies, hi ha hagut tot un procés també de canvi democràtic del país, amb la promulgació de normatives de tot tipus, diguem, molt més modernes, molt més necessàries, molt més convenients, de defensa dels consumidors, de temes sanitaris, de temes de salut laboral, etc., etc., tantes que podria esmentar. I a més, doncs, perquè les coses també tenen la seva pròpia evolució per si mateixes, el propi sector ha evolucionat, la pròpia empresa, doncs, ha crescut, s'ha desenvolupat, ha afrontat nous reptes, ha crescut en el territori, ha apostat per sistemes de qualitat moderns, ha apostat per complir amb exigències cada vegada més importants, amb autoexigències també cada vegada més importants, etc., etc. Ha sigut un procés que vist des d'ara va passat molt ràpid, si m'ho mires retrospectivament des del dia que vaig començar i veies el que el recorregut que després faria, segurament ho veuria molt més llarg i molt més lent, però ara ho veig que va passar molt ràpid. Bé, he anat assumint més càrrecs de responsabilitat, el Consell d'Administració en aquest cas, doncs, m'ha donat aquesta confiança, que espero haver merescut i haver donat, diguem, compliment a la mateixa. I ara, últimament, hi ha hagut aquest canvi en la direcció, producte també d'un procés de reflexió que s'ha fet a l'empresa, doncs, que era convenient i necessari ja donar un nou impuls a la mateixa en determinats aspectes.
Dèiem que una de les prioritats de Mina, amb vostè al capdavant, ha estat millorar-ne la qualitat de l'aigua. La qualitat és indiscutiblement molt bona, però sí que es posa especial atenció al gust de l'aigua. Cap a on s'està treballant? Bé, jo haig de fer una reflexió prèvia en relació amb aquest tema. Som-hi. Anem-hi. No, fins al, ja que tenim vasos d'aigua de la taula, podríem fer un exercici inclús. Fem-lo. No, va amb el sentit següent. A veure, la qualitat sanitària de l'aigua que subministrem és indiscutible, està totalment garantida, però tenim els controls doncs, que són necessaris, convenients, i més enllà dels mateixos també. Ho fem d'una forma superprofessional, amb les millors tecnologies, etc. Cap problema des d'aquest punt de vista. Tema del gust. Aquest és un tema, podríem dir, subjectiu. Uh-huh. Subjectiu. És a dir, hi ha persones que poden tenir millor predisposició o millor olfacte o un olfacte més enfocat de cara a unes percepcions que unes altres. És veritat que hi ha un percentatge alt de la població que té una percepció, diguem, no la millor que podríem tenir, diguem, de l'aigua que subministrem. Perquè a què és degut això? Uh-huh. A què és degut? Això és degut a la procedència de l'aigua, per una banda, sí, i al tractament que obligatòriament ens obliga la normativa a fer-hi, que és afegir-hi un desinfectant universal, com no n'hi ha d'altre, que és el clor. Clar. Amb un format concret, que és el clor. Aleshores, el clor, diguem, relació amb determinats compostos que porta l'aigua en origen, crea uns derivats, que són els que provoquen, en alguns casos, aquest mal gust o aquesta olor. Però repeteixo, és un tema subjectiu, perquè hi ha persones que cada dia beuen aigua de l'aixeta amb perfecta tranquil·litat. Uh-huh. És un tema subjectiu, perquè si féssim una cata cegues d'aigües de diversos orígens i tal, probablement un percentatge alt de població, i així s'està mostrant amb cates que estem fent a cegues amb diversos col·lectius, doncs hi ha dubtes raonables a l'hora de triar una preferència d'una aigua en relació amb una altra. Uh-huh. I bé, el tema està aquí. Què estem fent? Doncs estem fent moltes coses i hem fet moltes. Sí. Ens falta un pas decisiu. Pas decisiu que és molt costós des del punt de vista econòmic, la inversió que s'ha de fer, i que tindria una repercussió també amb els preus una mica important. Una mica important. Tampoc exageradament important, però una mica important. Però pensem una altra cosa, i per acabar, una altra resposta. Clar, el percentatge d'aigua que subministrem que realment s'utilitza per ús de boca estrictament, és a dir, per beure o per cuinar, doncs és escassament un 2, un 3, un 4, un 5% de l'aigua que el consumim en una vivenda. La resta se'n va per la cisterna, per la dutxa, per les màquines de rentar plats o de rentar vaixelles. Ai, perdó, de rentar roba. Sí. Deixa'm un incís. Va, o per fregar el terra. També. Però a casa seva, que consumeixen aigua, beuen aigua de l'aixeta o opten per aigua més embotellada? No, aigua embotellada en cap cas, aigua de l'aixeta. Sempre? Sempre. Amb algun tractament? Bé, a Mata de Pere hi ha una casuística especial en algun sector, que és que l'aigua té molta calç i provoca problemes a les instal·lacions interiors de calcificació, aleshores tenim un descalcificador. Molt bé, aclarit. Parlem de xifres i tarifes. Al desembre es van aprovar les tarifes de l'aigua per aquest 2014 amb un increment de l'1,125%, però des d'Aigües de Terrassa la proposta era diferent, voltava al 6%. És la primera vegada que inicialment no hi ha un acord amb l'Ajuntament. Per què? S'ha hagut de treballar una mica més? Bé, jo crec que han influït diversos motius i diverses raons. Jo no voldria tampoc aprofitar aquest programa per fer una defensa ferrissada del posicionament de Mina amb la petició aquesta. Només recordar una cosa, que és clar, aquest percentatge que demanava Mina no és per l'increment de costos normals que té el servei d'un any a l'altre. És per aquest increment de costos, de la previsió que es fa, d'acord amb l'històric de l'últim any, és perquè hi ha una reducció important, novament, dels cabals subministrar i, per tant, sobre els quals s'ha de distribuir els costos del servei, especialment els fixes, i és perquè amb aquest percentatge anava la recuperació d'una part de lo que havíem renunciat voluntàriament en anys anteriors, que no part de la retribució que normalment tenia la concessionària per prestar el servei, i que havíem renunciat en ares a tenir una tarifa, diguem, més suportable per la majoria de la població, especialment per aquells col·lectius que estan patint més la crisi, per als quals, a més específicament, i també per voluntat pròpia, però d'acord, evidentment, amb l'Ajuntament, vam instituir l'any passat una tarifa social, el 50% del qual doncs, diguem, es dilueix de cost per aquestes famílies que estan en un determinat supòsit, queda diluït. Uh-huh.
parlem, hem passat del passat al present, anem a l'any 2015, que s'acaba la concessió a Aigües de Terrassa per la gestió de l'aigua. 2016. A la ciutat, aquesta concessió, com dèiem. Es renovarà, no renovarà? Com està el tema? Està a l'expectativa? Què passarà? No ho sabem què passarà. No ho sabem. Pregunta indeterminada. No ho sabem què passarà. És evident que nosaltres estem treballant per possibilitar que la companyia Mina Pública d'Aigües de Terrassa, que porta 170 i pocs anys de servei a la ciutat, que a més crec que ha demostrat sobradament que aquest interès per continuar servint a la ciutat i fer-ho de la millor manera possible, pugui continuar d'una forma o altra estant present en la gestió de l'aigua a Terrassa, en la gestió de l'abastament i de la gestió global de tot el cicle de l'aigua a Terrassa. Això no depèn exclusivament de nosaltres, per descomptat, depèn més de l'Ajuntament que de nosaltres. Crec que hem de fer les coses, continuar fent les coses al màxim de bé possibles per ser mereixedors, diguem, d'aquesta confiança per part de l'Ajuntament, per part dels ciutadans, per part de les entitats locals, per part de la indústria, per part del comerç, per part de tothom. Per tant, ens queda bastanta feina per fer, tot i que la tenim enfocada i més o menys, diguem, ben planificada ja. A més, cal recordar que Mina d'Aigües, a part de donar aquest servei de prestació d'aigua, també té una vessant social, no? Més solidària. Més ciutadà i solidària. Per exemple, tenim els lliuraments periòdics al Rebost, també tenim les beques i ajuts als estudiants, cursos de català, i també tenim col·laboracions amb entitats de cultura popular i la cultura en general, que també tenen aquesta tasca que li dona aquest plus d'entitat, no? Suposo que no estan satisfets aquestes col·laboracions. Sí, això, la Fundació Mina ja porta més de 10 anys d'activitat, es va constituir, de fet, l'any 2000, 1999, sembla, per ser precisos, ja per alguna forma plasmar aquesta voluntat i aquesta política que ja d'alguna forma o altra portava la pròpia societat fundadora al llarg dels anys. Però, evidentment, el fet de constituir la Fundació doncs, li ha donat un dinamisme molt més important a tota aquesta tasca. Els primers anys potser ens havíem dedicat més a activitats de caire mediambiental, que eren, podien les més pròpies nostres, sense obviar altres tipus de col·laboracions de caràcter cultural en general, de caràcter educatiu, etc. I aquests últims anys, vistes les necessitats que hi ha a la ciutat en l'àmbit més social, doncs ens hem volcat molt més a fer actuacions en aquest àmbit, tal com les que apuntaves algunes d'elles, com per exemple el Rebost, per exemple les ajudes als centres escolars per famílies també necessitades, etc. I per aquí pensem continuar. I això ho fem més enllà de que ens aprovin unes tarifes o ens aprovin unes altres. Això sí que ho permeto dir. Molt bé, com que se'ns tira una mica el temps a sobre, sí. Anem canviant una mica si de terç i ens anem a la cambra, perquè vostè, a banda d'aquestes responsabilitats que té a Mina, és president de la Cambra de Comerç des de l'any 2006, l'any 2010 reelegit, però bé, ja portem aquests 8 anys, 9, ja, gairebé. Sí, 8, per si 8. Com, quin balanç fa de tots aquests dos mandats, que també hi ha hagut períodes molt diferents, va entrar en una època bona i estem com estem? Sí, s'han sigut realment dos mandats molt diferents. Per una banda, perquè el primer mandat doncs, les coses anaven raonablement bé per a tothom, per a totes les empreses, estàvem encara en un procés de creixement, si més no la primera part del mandat, i per tant doncs, no hi havia, diguem, complicacions importants. Això ens permetia doncs, tenir una capacitat d'organitzar coses, de tirar endavant projectes, de potenciar determinades línies de treball, etc., que va ser una tasca realment molt important, que ja venia d'etapes anteriors, però inclús jo vaig intentar doncs, encara portar-les una mica més enllà i orientar activitats de cap a nous àmbits, etc. Desgraciadament va començar la crisi econòmica i a remolc d'aquesta crisi econòmica va venir el que va ser la derogació de les quotes obligatòries, la qual ens ha marmat de la capacitat que tenia abans de donar recolzament doncs, a moltes iniciatives de promoció econòmica i empresarial. Què hem tingut de fer? Doncs, com en molts altres casos, amb aquesta situació de crisi que hem estat passant i que encara d'alguna forma estem passant i alguns col·lectius doncs, encara estan patint d'una forma important, ens hem tingut d'adaptar a les circumstàncies i hem tingut de reconduir la càmera, de focalitzar-la en determinats aspectes, d'adaptar estructures, de reduir segons quins tipus d'activitats, les menys, diguem, essencials pel tipus de servei que vol prestar la càmera i que té de prestar la càmera, i amb això estem continuant, estem prioritzant un transitori, que esperem que acabi amb la promulgació de la nova llei de cambres, que està ja en el Congrés dels Diputats, però que no acaba de tirar endavant per problemes diversos i de tota índole, però que està en tràmit ja parlamentari. Quan acabi aquesta llei estatal, tindrem necessitat encara de promulgar una nova llei catalana, perquè la Generalitat té competències exclusives, entre cometes, en temes de cambres, de les poques coses que es van salvar de la sentència de l'Estatut, però això durarà, doncs, tindrà un termini més
en el temps que s'allargarà tota aquesta problemàtica, però esperem que dintre del 2014, primers del 2015, tot això quedi resolt i s'inicia un procés electoral nou sota un format de càmeres diferents, amb una representativitat empresarial segurament diferent de com la coneixem fins a dia d'avui, amb uns objectius i finalitats de les càmeres semblants als de 8, però amb certs matisos i amb certes coses poder innovadores, sense quotes obligatòries per descomptats, en tot cas serien quotes obligatòries, amb una inscripció, sí, diguem, de totes les empreses a la càmera, però no una inscripció, diguem, obligatòria, sinó que serà, vindrà donada per la pròpia llei i sense que les càmeres, sense, perdó, que les empreses hagin de fer ni cap aportació ni cap tipus de tràmit, estaran donades dates, evidentment, com a electors, que seran de determinats càrrecs o determinat percentatge de càrrecs de l'Assemblea, o el que en diem el ple de la Cambra. Per tant, aquí canviaran algunes coses, etc. I a data d'avui, en aquest 2014 que acabem de començar, hi ha optimisme amb les empreses en el dia a dia? Hi ha hagut molts canvis, evidentment, la crisi, però actualment comencem a veure aquest optimisme, aquestes sí, ganes? Sí, es veu. Es veu, evidentment, amb sectors més que amb altres, amb uns quin tipus d'empreses més que amb altres, algunes encara estan amb dificultats, encara estan d'alguna forma païnt, digerint els problemes que s'han derivat de tots aquests anys de crisi, però, per exemple, per donar-te una informació, dues informacions. La CAPRA fa, conjuntament amb l'Institut Català d'Estadística, l'IDESCAT, fa unes enquestes trimestrals un número d'empreses importants de la demarcació, perquè tinguin validesa estadística. Sí, exacte. Aleshores, ja portem dos trimestres en què un dels apartats, que és l'índex de confiança empresarial, tot i estar encara en negatiu, està remuntant d'una forma espectacular. Està remuntant d'una forma espectacular de com estàvem un any enrere, per dir alguna cosa. Això per una banda. Per l'altra banda, ja portem dos o tres plets de la Cambra que fem una sessió una mica de brainstorming, que se'n diu, una sessió una mica, cadascú opina com... No, sí, cadascú opina una mica com veu el seu sector, la seva empresa, el seu sector, amb la situació, per exemple, l'últim va ser com ha anat el 2013 i com ho veia el 2014. Posant-hi una nota, que ho vam fer-ho, bueno, i què opines? Tu què valoraries el 2013 i com valoraries el 2014? Doncs tothom, o terme mig, diguem, la valoració del 2013 era ja un aprovat alt, per entendre'ns, 6 fregant el notable, i la previsió, un promig, del 2014 ja era un notable mig, entre el 7 i el 8. Vull dir que, amb l'excepció d'algun sector concret que encara doncs, té una dificultat important. Per tant, hi ha un cert optimisme, no serà fàcil, serà lent, serà llarg, però comptem que les coses poden començar a caminar des del punt de vista macroeconòmic i des del punt de vista de vida de les empreses. Altra cosa és que el tema de l'atur es solucioni, que tots sabem que no solucionarà d'un dia per l'altre. Vinga, dues preguntes més, gairebé una tu i una jo. Va, les empreses aquí, però també un dels objectius és la internacionalització d'aquestes empreses. Hi ha missions, ara ja s'ha presentat també justament aquesta setmana, les d'aquest 2014, però també és veritat que hi ha aquesta fugida de talent, no? Com ho hem de valorar tot això? És a dir, una cosa és l'empresa que surt a fora, s'internacionalitza, però d'altra banda també els futurs empresaris també han de marxar fora. Com hem de viure aquest procés? Bé, jo crec que aquí hi ha una doble visió i versió del tema. Que una empresa s'internacionalitzi no necessàriament vol dir que hagi de crear centres productius arreu del món, d'altres coses perquè n'hi ha que estan tornant d'allà on estaven. Van aprofitar, diguem, els avantatges que tenien de determinats llocs o ubicacions del món per estalvi de costos, per abatiment de determinades despeses, algunes estan tornant. Això per una banda. El tema dels professionals, dels nous professionals i la necessitat d'emigrar a buscar oportunitats en altres llocs. Això no és un problema del món empresarial, és un problema de tota la societat, de la societat catalana, de la societat espanyola, degut a totes les vicissituds que està passant amb tota la crisi econòmica que hi ha hagut. Amb la mesura que siguem capaços de remuntar la situació i aquestes expectatives de millora, evidentment apunten cap aquí, probablement tot això deixarà de passar, si no del tot, serà una proporció diguem, no tan important com el que ha passat aquests últims un o dos anys, que tampoc fa gaire més temps. Però és que, per altra banda, el que pensem una mica com a càmera i també penso com a persona i com a pare de família, que no és gens dolent que una persona vagi una temporadeta a espavilar-se per aquests mons de Déu, que abans espavilar-se per aquests mons de Déu i anar-se'n a Barcelona o anar-se'n a Sant Cugat, i ara espavilar-se és anar-se'n, jo sé, a Hong Kong o a Berlín o a Massachusetts, no sé. I que torni. L'important és que després puguin tornar. Que puguin tornar amb tot aquest coneixement i amb tot aquest bagatge per poder-lo aprofitar després aquí com a país. Acabem. En el seu moment la Cambra va també demanar el pacte fiscal. Ara ja sap que la societat ha anat més enllà i demana una consulta i potser una hipotètica independència.
És un tema que és molt recurrent, ja ho sabem, però en aquest cas sí que ens interessa a l'empresa com està tot això. Hi ha por a la independència, hi ha por en aquest procés que s'està obrint, o al revés, l'empresa vol aclarir el futur i bueno, un millor futur per... Jo diria que hi ha una mica de tot, evidentment, que l'empresa com a tal. L'altra cosa és l'empresari individualment o el propietari de l'empresa, que pot pensar una cosa, pot pensar una altra, també motiu de factors ideològics o d'altres temes. L'empresa com a tal es deu als mercats que la sustenten i que l'alimenten i que són la raó de ser d'aquesta empresa. Aleshores, en molts casos, segons el mercat que té, doncs l'opinió d'una empresa pot anar en un sentit o en un altre. Jo diria, per totes maneres, pel coneixement que en tingui, per dades que han sortit publicades per part d'altres entitats, patronals, locals, entre altres, que hi ha un percentatge altíssim d'empresaris i d'empreses que el que no volen és estar en aquesta situació d'indefinició i que tampoc volen és que l'Estat espanyol continuï tractant Catalunya des d'un punt de vista econòmic i fiscal, especialment en aquest àmbit, ja no parlo d'altres, doncs de la forma tan injusta com s'ha tractat des de fa unes quantes dècades. I per tant, sí que es vol una solució clara amb aquest tema. Que passa per una via o passa per una altra, això hi ha opinions probablement divergents i obeeix més a posicions personals que no pas a posicions estrictament empresarials. Doncs ho hem de deixar aquí, el temps passa volant, el senyor Miles Davis ens diu que hem d'acabar i si ho diu aquest gran del jazz, ho hem de fer. Senyor Maria Galí, moltíssimes gràcies per visitar l'Entre Tres i que vagin molt bé. Gràcies a vosaltres. Gràcies, senyor Galí, i a tots vostès ens retrobem la setmana vinent. Recordin que tenen a la seva disposició Facebook, Twitter i també correu electrònic per posar-se en contacte amb nosaltres. Ens retrobem, Mariona, la setmana vinent. Amb un altre convidat. Vinga, adéu-siau, bona setmana. Adéu-siau.